Bé, frontal de la gent de Silva, frontal pensat per fer ultres, per tindre llum tota la nit. I amb quina quantitat? Doncs amb una quantitat màxima de 660 lúmens, que això és una bestiesa. Però com ho aconsegueixen? Doncs ho aconsegueixen de diverses maneres i avui hem vingut aquí per explicar-vos com utilitzar un frontal com aquest perquè realment pot marcar la diferència. La idea bàsica és d'aquest frontal és que porta dos leds que a més en el seu conjunt pesen únicament 62 grams. És un frontal que ens porta una sèrie d'acoples diferents que ens permet posar-lo en diferents llocs. Per exemple, ens porta un acople per muntar sobre el manillar d'una bicicleta o ens porta un acople amb un adhesiu 3M per posar sobre el nostre casc. I aquest frontal sempre el podrem adaptar sobre qualsevol d'aquests sistemes, amb la qual cosa li donem molt més ús. Més coses. És un frontal que ara el col·locaré aquí, que ve amb un típic muntatge d'aro per al cap. Porta una connexió i ens ve, quan el comprem, amb un allargo. I per què ens ve amb un allargo? Doncs aquí està el truco. Ens ve amb un allargo perquè portem una bateria molt poderosa. I és una bateria que, òbviament, ens pesa. Però quan ens pesa? Bueno, doncs mira, avui hem portat aquí una bàscula i us donaré el pes exacte. Són 122 grams, més aproximadament el que pugui pesar aquest conjunt. Vol dir que ens en podem anar a 200 i pico grams. Això és poc pes. Detalls que jo tindria en compte o que jo valoraria. La primera cosa és que, com podeu veure, ve amb un carregador, de manera que no tindrem consum de piles i no tindrem, per tant, el problema de la contaminació ambiental, que és una cosa que cada dia hem de tindre més en compte. I un altre detall interessant. Mireu, jo el que us diria, sempre que utilitzeu frontals i els hàgiu de portar moltes hores a la nit, és que utilitzeu una badana. La idea de la badana és que no ens fregarà o no ens molestarà sobre les parts frontals, laterals i del cap. Amb aquest frontal el que faríem és connectar-lo, ja el tindríem connectat, i l'ideal seria portar-lo dins de la nostra motxilla. La idea és que podem portar el frontal posat perfectament. Aviam que la trec. Podem portar el frontal portant només 60 i pico grams al cap, amb la qual no tenim sensació de pes. Portem la nostra bateria a la motxilla i no tenim sensació de pes. I a més fot una castanya impressionant, com podeu veure. Poca cosa més. 660 lúmens, una resistència a l'aigua extraordinària, estem parlant de IPX6, amb una bateria recargable, més no es pot explicar, d'acord? Vinga, ens veiem i fins una altra.